L'objectiu és que aquest mandat també hi hagi un salt qualitatiu del que ja hi havia a la ciutat i, per tant, que aconseguim créixer 44 hectàrees noves a la ciutat de Bertolba. I per això aquesta és una de les actuacions més especials que estem treballant, aconseguir obrir, no?, el que havia estat un jardí històric amb un alt valor patrimonial per la ciutat, especialment pel territori. Significa més verd urbà, significa també la recuperació patrimonial, no?, d'uns espais que han tingut que veure amb la història de la nostra ciutat, però significa també recuperar i posar en valor l'activitat ciutadana que, no?, que ja es genera en aquest espai. Volem que sigui un espai de referència de biodiversitat, no?, en el territori, i a més volem que estigui obert a tota la ciutadania i que tothom pugui gaudir dels jardins de Mas Ravellat.